Va ser un moment en el qual la ràdio es renovava a castellà i llavors em van proposar un monitor que havia aleshores, em va dir, home, doncs, ell estava a la ràdio i em diu, tu, mira, com a contrapartida podries fer un programa de ràdio, no? Jo no m'hi vaig negar. I em va dir, pensa què voldries fer. I al cap de pocs dies responia, mira, saps què? Faré un programa d'entrevista, conversa, que es dirà Estils, i que faré sortir castellarencs. I, esclar, això era a l'octubre del 96 i estem, doncs, a l'octubre del 2019 i encara no he deixat de fer-lo. El més interessant del programa Estils és que quan acabes de parlar et sents content perquè, en el fons, no ha sigut una conversa buida. Tu t'acabes d'assabentar d'una persona que l'acabes de conèixer i moltes vegades quedes admirat. Tu mateix, que has fet la conversa, dius, ostres, tu, aquesta persona, no?